Hola, sóc Josep Maria Llort i avui us ensenyaré a resoldre problemes avançats de pedigrís. Ja saps que la investigació de les malalties minoritàries sovint comença determinant-ne la base genètica. A la darrera classe vam estudiar una família amb miopatia de Miyoshi i vam aprendre a identificar dos punts crítics en els pedigrís. Ara estudiarem casos més complexos. Identificarem punts crítics en l'enunciat. També ampliarem els punts crítics del pedigrí. Per a saber si un al·lel és dominant o recessiu, havíem vist el fill diferent. Avui aprendrem una alternativa, el fenotip persistent. Per a saber si el gen és autosòmic o està lligat al sexe, havíem utilitzat la noia recessiva amb pare o fill dominants. I afegirem dos nous punts crítics: homes transmès per dones i homes amb mare i filles afectades. Observem aquest exercici de l'Espau. Ens parla de la malaltia de Pompe i ens mostra el pedigrí d'una família on n'hi ha hagut persones afectades. Recordem que afectada no és el mateix que infectada. La primera cosa que hem de fer és llegir amb cura l'enunciat i veure què ens demanen. Haurem de justificar si l'al·lel que produeix la malaltia és dominant o recessiu i si el gen és autosòmic o està lligat al sexe. També haurem de definir la simbologia, determinar el genotip de tots els individus i establir la probabilitat del fill 2.2. En segon lloc, buscarem informació crítica en l'enunciat. És possible que ens informin sobre la localització del gen. Si ens la donen, com és el cas, aquesta informació ens serà molt útil. També serà important saber si el tret del qual ens parlen és un fenotip poc freqüent o no. Es tracta d'una malaltia deguda a una mutació, i el més probable és que ni n'haguem sentit parlar mai. Per tant, és poc freqüent. Per acabar amb l'enunciat, hem de veure si ens indiquen el genotip d'algun individu. En aquest cas, no. Comencem determinant el patró d'herència. A la darrera classe havíem après a detectar un punt crític, el fill diferent. Pausa el vídeo i busca aquest punt crític en el pedigrí. Què podem concloure? Veiem que hi ha dos fills que són diferents als seus progenitors. Amb un de sol ja n'hi hauria prou per deduir que l'al·lel que causa la malaltia de Pompe és recessiu. Això és perquè aquests fills que tenen la malaltia han de tenir l'al·lel causant i l'han d'haver rebut almenys d'un dels seus progenitors. Com que cap progenitor no el manifesta, l'al·lel ha de ser recessiu. Ara ens plantejarem si el gen és autosòmic o està lligat al sexe. Observeu que l'enunciat ens diu que està localitzat en el cromosoma 17. Com que aquest no és un cromosoma sexual, sinó un autosoma, ja sabem que és un gen autosòmic. Però ens demanen que ho justifiquem a partir de la informació del pedigrí. A la darrera classe havíem après un altre punt crític, la noia recessiva amb pare o fill dominant. Pausa el vídeo i busca aquest punt crític en el pedigrí. Què podem concloure? Al pedigrí hi ha una noia recessiva, 2.1. El seu pare té el fenotip dominant. Això confirma que el gen és autosòmic. La justificació és que si fos lligat al sexe, la noia 2.1 hauria de ser homozigòtica recessiva. Però com que el seu pare no té la malaltia, ha de ser XA majúscula Y, i això no pot ser. Un cop sabem el patró d'herència, fer la taula de simbologia o nomenclatura i determinar els genotips hauria de ser fàcil. L'únic cas una mica especial és el del fill 2.2, del qual ens demanen la probabilitat que sigui heterozigot. A partir del pedigrí hem pogut deduir que aquest fill ha de tenir una al·lel A majúscula i que pot ser homozigot o heterozigot. Per saber-ne la probabilitat, farem la taula de punt net de l'encreuament entre els seus progenitors. Dels 4 casos possibles, hem de descartar el que sabem que no s'ha produït. El fill no té la malaltia. No pot ser A minúscula, A minúscula. Per tant, hi ha 1/3 de que sigui homozigot dominant i 2/3 de que sigui heterozigot. Ja hem resolt el problema. Observem aquest altre exercici de l'Espau. Ens parla d'una malaltia genètica greu i, per tant, poc freqüent. Ens mostra el pedigrí d'una família on hi ha hagut casos i ens diu que 2.1 i 2.5 no tenen l'al·lel causant. Tot seguit, demana si l'al·lel que produeix la malaltia és dominant o recessiu.
també si el gen és autosòmic o lligat al sexe. Cal justificar la resposta. Per tant, hi ha 4 patrons d'herència possibles: autosòmic dominant, autosòmic recessiu, lligat al sexe dominant, lligat al sexe recessiu. A la classe anterior havíem vist les principals característiques de cadascun. Torna-la a mirar si et convé repassar-les. I ara, fes pausa i intenta resoldre el problema. Primer veiem si l'al·lel és dominant o recessiu. Busquem el fill diferent en el pedigrí del nostre problema. Veiem que en 2 casos, una parella que no pateix miopatia tenen un fill que sí que la pateix. Aquests fills amb miopatia han d'haver rebut l'al·lel causant almenys d'un progenitor que no el manifesta. Per tant, l'al·lel que causa miopatia ha de ser recessiu. Podem, doncs, descartar 2 de les 4 hipòtesis inicials. Ara tornem a analitzar el pedigrí per veure si el gen és autosòmic o està lligat al sexe. Hi ha alguna noia recessiva? Sabem que la miopatia és causada per l'al·lel recessiu, però al pedigrí no hi ha cap noia amb miopatia, o sigui recessiva. Per tant, de moment, no podem descartar que sigui lligat al sexe. Si no hi ha cap noia recessiva, haurem de buscar un altre punt crític. Recordem que un gen autosòmic es manifesta igual en els 2 sexes. Això no vol dir que hagi de ser exactament el 50%, perquè intervé l'atzar. En canvi, un gen lligat al sexe recessiu, com el de l'hemofília que ja hem estudiat, es manifesta molt més en homes. Aquests homes reben l'al·lel de la mare i el poden transmetre només a filles. Aquest és el fonament del punt crític homes transmès per dones. Si un fenotip només es manifesta en alguns homes, però es transmet mitjançant dones no afectades, probablement sigui lligat al sexe recessiu. Observeu que també podria ser autosòmic, però només si el marit de 2-3 fos heterozigot. Com més casos hi hagi d'homes transmès per dones, més probable és que sigui lligat al sexe recessiu. Si el fenotip és poc freqüent, encara és més probable, perquè és més difícil que els marits no afectats duguin l'al·lel. Si les parelles d'aquestes dones transmissores no duen l'al·lel causant del fenotip, llavors és impossible que sigui autosòmic. Podrem estar segurs que és lligat al sexe recessiu. Tornem al nostre pedigrí. Podem trobar-hi homes transmesos per dones? Veiem que sí, els 2 únics individus afectats són mascles. A més, 3-2 ha d'haver rebut l'al·lel causant de la seva mare, ja que l'enunciat ens diu que 2-1 no el té. Per tant, amb total seguretat, el gen no pot ser autosòmic. Ha de ser lligat al sexe recessiu. Comprovem-ho fent la taula de simbologia. Assignem els genotips. Veiem que tot encaixa. Hem resolt el problema. Observem un nou exercici de l'Espau. Ens parla d'una mutació espontània de l'àvia de la família que provocava dificultats en el llenguatge. Ens diu que les parelles dels fills o filles no duen l'al·lel causant de l'anomalia. I tot seguit demana si el nou al·lel sorgit de la mutació és dominant o recessiu. També si el gen és autosòmic o lligat al sexe. Anem a resoldre el problema. L'al·lel que causa el retard en el llenguatge és dominant o recessiu. Intentem buscar un fill diferent dels seus progenitors. Veiem que no n'hi ha cap. Només hi ha una parella amb el mateix fenotip, 2-7 i 2-8, i els seus fills i filles són iguals que ells. Per tant, aquest punt crític no ens serveix. El que sí que veiem és que el retard persisteix. Es manté durant diverses generacions, i si desapareix en una línia ja no torna a aparèixer. A més, ens diuen que les parelles dels fills o filles no porten l'al·lel causant. Per tant, els individus afectats de la tercera generació l'han rebut només del progenitor afectat. Ens fixarem en les noies, perquè són les que, tant si el gen és autosòmic com si està lligat al sexe, tenen sempre 2 al·lels. Com que la noia 3-3, per exemple, té l'anomalia i el seu pare només li pot haver transmès l'al·lel normal, la noia ha de ser heterozigòtica. Per tant, l'anomalia és causada per l'al·lel dominant. Aquest és el punt crític del fenotip persistent.
Si un fenotip es manté en una família no consanguínia durant diverses generacions, sense que els individus que entren a la família en duguin l'al·lel, llavors aquest al·lel no pot ser recessiu. Ha de ser dominant. Ja sabem que l'al·lel és dominant. Aquest gen és autosòmic o està lligat al sexe? Busquem el punt crític de les noies recessives amb pare o fill dominant. O sigui, noies no afectades amb pare o fill que tingui retard en el llenguatge. Veiem que hi ha dues noies no afectades, però el seu pare sí que ho està. Si el gen fos lligat al sexe, el pare hauria de tenir el genotip XA majúscula Y. Per tant, hauria transmès a les seves filles l'al·lel dominant. Però les filles tenen el fenotip recessiu. Han de ser homozigòtiques recessives, i això seria impossible. Per tant, el gen no pot ser lligat al sexe. Ha de ser autosòmic. Hem deduït que l'anomalia ha de ser causada per un al·lel autosòmic dominant. Només ens falta comprovar si aquest patró d'herència pot explicar tot el pedigrí. Construïm la taula de simbologia. Assignem els genotips dels individus en 2 passos, tal com vam veure a la classe anterior. Veiem que tot quadra. Per tant, la nostra conclusió és que l'anomalia és causada per un al·lel autosòmic dominant. Hem resolt el tercer problema. Veiem ara el darrer problema. Ens diuen que és una malaltia poc freqüent. Ens demanen el patró d'herència, dominant o recessiu, autosòmic o lligat al sexe, i el genotip de les persones del pedigrí. Pausa el vídeo i intenta resoldre el problema. Comencem per esbrinar si l'al·lel és dominant o recessiu. Busquem si hi ha alguna parella amb el mateix fenotip i algun fill o filla diferent, però no n'hi ha cap. No obstant, veiem que la malaltia és un fenotip persistent. En algunes línies es manté durant diverses generacions sense saltar-se en cap. Si en alguna línia genealògica desapareix, com ara la família de 2,5 i 2,6, ja no torna a aparèixer. Com que també ens deien que és una malaltia poc freqüent, molt probablement els individus que entren lateralment, les parelles de fills o nets, no duen l'al·lel causant. Per tant, l'al·lel que produeix la malaltia molt probablement és dominant. Plantegem-nos ara si el gen és autosòmic o està lligat al sexe. El primer punt crític que hem de buscar és el de la noia recessiva amb pare o fill dominant. En aquest pedigrí hi ha 6 noies recessives, o sigui, no afectades, però totes tenen pare i fills mascles no afectats. Per tant, no es pot descartar que sigui lligat al sexe. No obstant, com que sabem que l'al·lel és dominant i poc freqüent, utilitzarem un nou punt crític. Homes amb mare i filles afectades. Aquest punt crític només és aplicable en els fenotips dominants i poc freqüents. Els homes afectats amb la mare i totes les filles afectades, però no el pare ni els fills, reforcen la hipòtesi que el gen sigui lligat al sexe dominant. Veiem el fonament d'aquest punt crític. Recordem que l'al·lel és poc freqüent. Suposarem que només el tenen les persones imprescindibles. Si l'al·lel que produeix la malaltia és lligat al sexe dominant, un home afectat ha de tenir el genotip XA majúscula Y. Com que el cromosoma Y l'ha d'haver rebut del pare, l'al·lel XA majúscula era de la mare, que per tant també haurà de tenir la malaltia. Per altra banda, quan aquest home tingui descendència, els fills heretaran el cromosoma Y i seran sans. Però les filles rebran l'únic cromosoma X del pare, amb l'al·lel XA majúscula, i per tant tindran la malaltia. Naturalment, això també podria passar si el gen fos autosòmic dominant, però només si es dona la casualitat que qui transmet o rep l'al·lel siguin sempre noies. La probabilitat és d'un mig per cada individu. Aplicat a aquest fragment de pedigrí, si el gen fos autosòmic, la probabilitat que es doni aquesta distribució de sexes és de 1 entre 2,4, o sigui, 1 entre 16. En tot el pedigrí hi ha 5 mascles afectats. Tots tenen mare i fills exactament com prediu el patró lligat al sexe dominant. Això afecta 5 individus, entre mares, fills i filles. La probabilitat que, si el gen fos autosòmic, això es produeixi per atzar
seria de 1 entre 32. Per tant, amb les dades del pedigrí, molt probablement el gen sigui lligat al sexe dominant. No obstant, no es pot descartar del tot que sigui autosòmic. Ja sabem que probablement la malaltia genètica és causada per l'al·lel dominant d'un gen lligat al sexe. Anem ara a determinar els genotips del pedigrí. Construïm la taula de simbologia. Deduïm els genotips en dues etapes. Primer, el que deduïm observant només el fenotip d'aquell individu. Segon, el que podem afegir mirant pares i fills. A més, veiem que tot encaixa. Problema resolt. En aquesta classe hem après nous punts crítics per a resoldre problemes de patró d'herència en pedigrís. Hem localitzat punts crítics en l'enunciat. Hem estudiat nous punts crítics en el pedigrí. Per descobrir si l'al·lel és dominant o recessiu, hem d'intentar buscar, en primer lloc, el fill diferent. Si no n'hi ha cap, llavors el fenotip persistent. També hem introduït dos nous punts crítics per decidir si el gen és autosòmic o està lligat al sexe. Primer hem de buscar la noia recessiva amb pare o fill dominant. Si no n'hi ha cap, depenent de si l'al·lel és dominant o recessiu, buscarem si afecta sobretot homes, però és transmès per dones. O si hi ha molts homes afectats, amb la mare i totes les filles afectades. I un consell final. Utilitza només els punts crítics que entenguis i que sàpigues justificar. Si no recordes bé o no entens un punt crític, és millor que te n'oblidis i que utilitzis el mètode de la força bruta. O sigui, que intentis resoldre el pedigrí per a cadascuna de les hipòtesis possibles i descartis les que no encaixin. Bé, ara fes pausa i escriu el que has après. Posteriorment, fes el mateix amb els exercicis següents. Fins la propera!